Benvinguts al nou vídeo. Senyors, senyores, animals i demés, benvinguts. Bueno, bé, hola gentola, vos explique com va el que anem a fer ara mateix. Fa molt de temps que no faig un vídeo, però ja he tornat, ja he acabat els exàmens i ara el que anem a fer són vídeos de falles. Avui ja tenim dia de plantar, així que vaig a veure. Lo primer que res, vaig a tallar-me el cabell, o sigui que vaig a fer màgia. Quan clic els dits, agafaré i apareixeré un cabell superguai. Anem allà que toca pintar un poquet, pintar. Jo crec que estan el mateix color, però m'han dit este color, pues jo pim-pam, pim-pam. Vosaltres sabeu com se fa una pintada en slow-mo? Pues ara vos vaig a ensenyar tu. A ver, 1, 2 y 3. Sí, però els ullets què? Que és el fantasma de Durex. Os vaig a presentar a un col·lega de la falla que se diu Guillem, i resulta que Guillem és un calamar. Guillem, vols tindre un nom de calamar? És el calamar? Se diu el calamar? El calamar? Aquesta és una de les coses més impressionants que podeu veure ací, que és com se alça una falla al tombe, que realment se fa com es feia tradicionalment, es fa en la força de la gent. Ala! Ala! No, espera, és que no hem dit per què diguem ala. Ah, per què diguem ala, Guillem? Està el pot ahí de la plataforma ahí ja. Ala! Ala! ¡Hala! Ala! ¡Hala! Ala! De pollo. Ala! És molt tonto, és molt tonto. Pues ja m'ha acabat de fer tot. Ara se n'anem, no vaig a dir a on. Se n'anem. Ja veurem. ¡A pegar cartells! No. O sí, no se sap. ¿Quién sabe? Però tu saps a on? No, Per què? no lo sé. Aún. No ho sé. Espera, 1, 2 y 3. Que no pare la fiesta.